L'objectiu, per tant, compartit és deixar enrere aquesta situació de bloqueig, com deia abans, no? De solars buits actual que es troben en l'actualitat al barri, poder reactivar Vallcarca el més aviat possible, tant des del punt de vista urbanístic, no? Com des del punt de vista veïnal i social, que és el que motiva precisament tota aquesta feina, i per tant doncs, poder aconseguir d'una vegada per totes que els veïns i veïnes de Vallcarca, els veïns i veïnes de Gràcia i de la ciutat de Barcelona ens sentim orgullosos i orgulloses d'aquesta feina feta, no? De com hem pensat i de com estem definint precisament doncs, aquest barri. Perquè aquí se'ns dibuixa doncs, una Barcelona molt diferent, on la proximitat, on el verd, on les cases taller, doncs agafen un protagonisme que fins ara no tenien, on altres modalitats d'habitatge com l'habitatge cooperatiu també es vol que hi siguin present, i no només era un reclam que va fer els veïns, sinó que tot el jurat doncs, es va ficar d'acord en que aquest també era el model doncs, més encertat per a aquesta ciutat. I per tant, creiem que Vallcarca i aquest projecte i aquest procés que hem fet, que bàsicament han fet els veïns, però que d'alguna manera han pogut acompanyar en aquesta etapa, doncs ens marca una altra manera de fer, una altra manera d'entendre l'urbanisme, aquesta idea de l'urbanisme social.